comentando inquietudes que con otros compañeros ayudantes doctores por lo menos de mi campo, sí que consideramos que sería bastante interesante que tan pronto como estuviésemos acreditados a figuras contractuales superiores, pues contratado doctor o titular, que se pudiesen habilitar plazas para que pudiésemos acceder a ellas. Yo sé que este año la universidad ya ha hecho un esfuerzo en eso, de adelantar algunas plazas para titular y demás, pero creo que sería bastante interesante potenciarlo, sobre todo teniendo en cuenta que en la situación en muchos departamentos, el mío incluido, pues hay gente muy mayor y va a haber en los próximos 5 o 10 años una jubilación masiva de profesores que va a dejar ahí un vacío bastante importante. Sí, efectivament l'envelliment de la plantilla és una situació que tenim a la nostra universitat, en uns departaments més que en altres, i que en els pròxims 4 anys, 10 anys, un percentatge molt important de la plantilla es jubilarà. El problema que tenim ahir, de nou, és la taxa de reposició, perquè no podem traure, les vacants que traiem també entren dins de la taxa de reposició, i per tant el que fem és transformar aquestes vacants per jubilació en places d'ajudant doctor per després anar a l'estabilització. Si no tinguem la taxa de reposició, sí que podríem, una fórmula seria adelantar l'estabilització d'ajudants doctors que en 3 anys de contracte, per exemple, estaven acreditats, tots estabilitzar-los, d'atacar en una oferta pública d'empleo. Però tenim les places per la taxa de reposició que tenim i no en tenim més, perquè això sí que permetria en aquells departaments que tenen un percentatge molt alt de professorat en més de 65 anys estabilitzar a l'ajudant doctor, per exemple, que en 3 anys de contracte està acreditat, plaça de contractat doctor, s'estabilitza. I si fa falta una plaça ajudant doctor nova, la donem per a que aquest departament, si té dèficit estructural, vaja situant-se bé en places bones, en places bones que tenen una continuïtat. Però el problema que tenim ahir és la taxa de reposició. Necessitem que es flexibilitzi molt, i molt és 150% o més, perquè menys no arribarem a estabilitzar amb l'agilitat que voldríem per a realment anar substituint bé la plantilla, rejuvenint la plantilla. Pensem que un percentatge alt d'ajudants doctors, no sé si és un 45%, té més de 40 anys. Llavors estem parlant de rejuvenir plantilla, però ja no són tan joves un percentatge d'ajudants doctors quan arriben a aconseguir una plaça ajudant doctor. Per tant, sí que estaria molt bé que si s'acrediten en 2 o 3 anys, que passaren ja a l'altra categoria. A veure si flexibilitzen la taxa de reposició, el suficient. De fet, fa 2 setmanes, quan va vindre el ministre d'Universitats a la Universitat de València, li vam insistir en aquesta qüestió, és a dir, els problemes estructurals de la plantilla d'envelliment, sobretot, però també d'insuficiència de plantilla pura i dura, perquè han tingut anys en els quals la taxa de reposició ha sigut el 0% directament, és a dir, la gent se jubilava i no podien treure cap plaça per a substituir a ningú, i l'insistíem en que és necessari un pla de xoc molt seriós lligat a la LOSU, amb un finançament important, un pla de xoc que permeta estabilitzar a la gent que ja tenim acreditada, entre ells molts ajudants doctors que estan ahí esperant a poder treure una plaça, i després també de dotació de noves places d'ajudant doctor. Li diem que com a mínim en aquesta universitat, com a mínim, 400 places d'ajudant doctor noves farien falta. I a partir d'ahí podem començar a planificar ja d'una manera més raonable. Clar, això si no hi ha un compromís molt important per banda dels governs, tant estatal com autonòmic, de resoldre aquest problema, doncs nosaltres continuem dins dels nostres límits. Com ha dit abans la rectora, ens agradaria treure les 400 places d'ajudant doctor de colp, però és que això no és raonable en el context actual, seria portar-vos a un carreró sense eixida després, no? I per tant, anem acompassant, però sí que esperem que en aquest nou temps de reformes legislatives aquestes coses se puguen flexibilitzar i tindre un finançament superior. A més, això sí que suposaria
unes noves expectatives per a la gent jove. El que vegueren que hi ha una política que poguérem traure moltes places d'ajudant doctor per la gent que està fent la tesi, tal, veuria una possibilitat, la gent que vol quedar-se, no?, a la universitat. I després també, quan un entra en una plaça d'ajudant doctor, com per exemple tu, que acabes d'entrar, doncs estaries molt motivat també per acreditar-te el més aviat possible, perquè saps que en el moment que acredites pots promocionar, no?, i ja tenir una figura estable. Però anem a continuar reivindicant-ho i esperem que el govern també veja que aquest pla de xoc al que referia el vicerector és necessari en la universitat pública perquè va quedar molt, molt tocada